La meva dona era una artista i jo he viscut tota la meva vida entre el 50% del vi i el 50% d'art. I bé, normal que el Festival Terré ha vingut, perquè personalment m'aporta pues justament el que em faltava al Priorat, no? Que és la cultura, el treball d'artistes, el treball de poder pensar, reflexionar, aquestes coses que són naturals però que la gent s'oblida. Que amb el Priorat això li dona oxigen, li dona vida i li dona definició, perquè no pot haver un gran vi que li diuen cultural sense fomentar la cultura al costat. Seria una estupidesa molt gran. No? El que separa un bon vi d'un gran vi és el terroir, el terrer. La biodiversitat que ens aporta el Festival Terrer ens alimenta, no? Ens dona la mateixa filosofia. Per això el vi té aquesta exageració, no? És exagerat, i la personalitat és exagerada. I les notes són profundes, no? No és una música d'entreteniment, no? És una música, uau, saps? És a dir, que està per fora. El terrer és un dels elements essencials del Priorat, perquè si hi ha un vi que té terrer, que té terroir, dintre del món és el Priorat.